classe de cant, escalfem la veu i després comencem a cantar. I és molt important tindre, pues, una botella, una ampolla d'aigua per beure i es, pues, per tindre una mica bé la veu. Van començar cant fa un any i crec que he millorat molt en la veu. A casa, pues, per aprendre's la cançó, per exemple, ara estem fent la cançó d'Escriurem i la profe ens ha enviat un àudio per la nostra veu i a vegades ens els posem, se posem l'àudio i pues, comencem a practicar. Des de ben petita vaig començar a cantar i la meva família va dir que si em volia apuntar música i vaig dir que sí. Acabem juntes pues, perquè jo al finals de l'any passat li vaig dir a Leire que si podia cantar amb mi i apuntar-nos les dues a cant i pues, de tant amigues que som ens vam poder apuntar i pues, sí, ens ho passem superbé. Les classes al migdia em van bé perquè quan surts del col·le vas directament aquí. És pràctica. A mi, de per una part m'agrada, però per l'altra no. Perquè per la part està xulo, però per l'altra me moro de gana. Volia conèixer també el teu costat, respirar.